Lo que me faltaba! Anem cada casa allà, Popora. Tutto bagnat per cacà. Vata boia! Me cagué en la mà que m'ha parit. No pareu, no pareu! No pare, no pare! Me cago en la leche! Che? La xicona. Va, Anso! No passa res, tira li! Això és bo! No, és que agarrar la curva oberta. Ah, passa res! Va, collons, de curva oberta! T'ha fet mal? Passa res, Bueno, què passa amb les millors? Va, que em vas a tu. Lleva't això. Va. Què? No la tires encara. Después se va a caure. Tu ja ho sé. No passa amb les millors. Ha entrat a la bicicleta ja a tombar.